buenas noches, ¿qué tal? Hoy, viernes previo a la celebración del Puente de la Inmaculada y viernes decisivo para el futuro de toda España. Ya ha arrancado la campaña electoral más disputada de las últimas décadas, una campaña considerada como la más abierta y plural de toda la historia de la democracia. Lo avanzamos cómo ha sido este comienzo en una jornada que también nos deja todos estos titulares. Comenzamos. La DGT preveu 5,7 milions de desplaçaments de llarg recorregut. Des d'avui a les 3 s'ha posat en marxa el dispositiu especial de tràfic per a aquestes jornades festives. L'ocupació turística per al Pont de la Immaculada rondarà entre el 70 i el 80% a la comunitat. Amb les reserves d'última hora, bona part dels allotjaments valencians penjaran el cartell de complet. La producció industrial va pujar el 2,9% a l'octubre a la Comunitat Valenciana. Acumula 8 mesos d'increments interanuals. El debat sobre els horaris comercials a València es posposa fins a passades les eleccions generals. Els plans de l'Ajuntament de València passen per acabar amb la llibertat horària per al gran comerç en la ciutat. Respecte a l'horatge, Jordi Pallà, què tal? Bona nit. Bona nit, Adrià, què tal? Pont de la Immaculada per davant, podrem disfrutar? Sí, l'horatge també s'afegirà al pont, a aquest llarg pont que tenim per davant, perquè continuarà anticiclònic, estable, assolellat a tota la Comunitat Valenciana, i si tenen pensat eixir fora de la Comunitat Valenciana, també a tota la península Ibèrica, amb nits fresquetes, fins i tot gelarà de nou a les comarques de l'interior, però temperatures molt suaus durant el dia. Arranca la campanya electoral més disputada de les últimes dècades. Els partits polítics han celebrat esta mitjanit el tradicional acte de pegada de cartells amb el qual donen començament a 2 setmanes de mítings i actes polítics. Hi ha unanimitat a considerar que les eleccions del 20 de desembre són les més transcendents des d'aquelles primeres legislatives de 1977. Arranca la campaña electoral. Los partidos políticos han celebrado el tradicional acto de pegada de carteles con el que dan comienzo a 2 semanas de mítines antes de la cita del 20D. PP, PSOE y Ciudadanos han elegido la capital en su primer acto electoral. Mariano Rajoy ha estado primero en Málaga antes de viajar a Madrid para participar junto a otros dirigentes del partido en la apertura de la campaña. Rajoy ha pedido el voto defendiendo su gestión estos 4 años. Pero el reto ahora es el futuro. El pasado nos avala. Creo que hemos sabido gobernar. Creo que hemos demostrado capacidad para tomar decisiones, las más difíciles, en los momentos más complicados. Pero ahora lo que importa es el futuro. Pedro Sánchez ha elegido el municipio madrileño de Getafe, donde gobiernan los socialistas, para dar inicio a la campaña. El secretario general del PSOE apela al voto útil para no parar el cambio. Y el único partido de izquierdas que puede ganar a las derechas de Rajoy y de Rivera es el Partido Socialista Obrero Español. Que no quepa duda. Albert Rivera ha querido iniciar su carrera a la Moncloa también en Madrid, donde se ha mostrado feliz por liderar el proyecto de Ciudadanos. De ser feliz con lo que estamos haciendo, de estar ilusionados. Somos el único proyecto para España, el único nuevo proyecto común para España que genera ilusión y lo estamos palpando en cada provincia, en cada lugar de España. Tenemos mucho ánimo, se huele a remontada. Creo que nadie imaginó que Ada Colau fuera a ser alcaldesa de Barcelona, que Manuela Carmena fuera a ser alcaldesa de Madrid, y creo que nadie se imaginaba que nosotros fuéramos a ganar las elecciones generales. Así ha dado el pistoletazo de salida de la campaña electoral Pablo Iglesias en un pueblo de Zamora, Villaralbo. La campaña comienza con la sombra de los resultados del CIS que dejan muchas incógnitas en el aire. Según la encuesta, el PP ganaría las elecciones con un 28,6% de los votos, pero no tendría mayoría suficiente para gobernar y necesitaría pactar, posiblemente con Ciudadanos, que sigue subiendo y amenaza con superar al PSOE. Arrancan 15 días en los que los partidos recorrerán kilómetros por toda España para convencer a un 41% de indecisos que todavía no saben a quién van a dar su voto. Segons el CIS, la participació alcançaria el 75% en tota Espanya. Crida l'atenció l'elevat percentatge d'indecisos, els que tenen decidit que aniran a les urnes, però no el sentit del seu vot, que situa en el 42%. Les dades del CIS revelen que el resultat d'aquestes eleccions generals del 20 de desembre serà en clau valenciana.
Ciutadans es dispara, igual que Compromís i Podem, en anar de la mà i el PSPB segueix en caiguda lliure. El PP podria perdre fins a la meitat dels 20 escons que va aconseguir el 2011, però guanyarà clarament els comicis amb una forqueta que va dels 10 als 12 escons. Els socialistes aconseguirien pitjors resultats. Podrien quedar-se amb només 6 diputats, ara tenen 10, si no consolida el tercer per Alacant, que està ballat segons el sorteig. I d'altra banda, segons l'esqueta 5+2, Esquerra Unida es mantindria amb un 6,8%, un suport similar i l'escó que va obtenir en els últims comicis. La coordinadora general d'Esquerra Unida, Marga Sanz, ha destacat en una roda de premsa que el 12 escó de la província seguiria segur per a Esquerra Unida. Per la seva banda, el cap de llista d'Esquerra Unida al Congrés per València, Ricardo Sixto, ha manifestat que aquests resultats garantissin la representació en el Congrés dels Diputats i els anima a treballar en esta campanya electoral amb tota il·lusió i ganes. Des d'avui, a les 3 de la vesprada, s'ha posat en marxa el dispositiu de la DGT per a este pont. La DGT preveu 5,7 milions de desplaçaments de llarg recorregut en els quals es regularà, s'ordenarà la circulació i es donarà servei per a incrementar la fluïdesa i la seguretat a les carreteres. La Comunitat Valenciana se situa com a principal destí per a este pont i des de trànsit s'alerta d'una major intensitat de trànsit a les carreteres AP7, A3, A7 i CB-C35. L'operació especial de la DGT es donarà per finalitzada, acabarà el dimarts dia 8 a les 24 hores. L'últim pont festiu de l'any ha tornat a omplir l'optimisme al sector turístic valencià. La previsió d'ocupació ronda entre el 70 i el 80% de la seva oferta. En localitats com Benidorm, l'ocupació rondarà el 95%. A més, amb les reserves d'última hora, bona part dels allotjaments valencians, hotels i apartaments principalment, penjaran el cartell de complet. El fet que enguany siga un pont llarg i que acompanyi les temperatures afavorirà que els desplaçaments de turistes cap a la comunitat responguen a un perfil de tipus nacional. Com tots els divendres, pendents de la reunió del govern valencià, la vicepresidenta Mònica Oltra ha informat dels temes tractats en el ple del Consell. El Consell demanarà reunir-se amb la comissió bilateral entre la Generalitat i el Govern per a esgotar les vies del diàleg abans de presentar un recurs d'inconstitucionalitat als pressupostos generals. El motiu, la infrafinanciació de la Comunitat Valenciana que ha deixat un deute històric en l'autonomia. És el que ha anunciat la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, en la roda de premsa posterior a la reunió del ple. El Consell pensa esgotar totes les vies de diàleg que contempla l'ordenament jurídic per a evitar la judicialització del conflicte i per això, atès el mecanisme fixat a l'article 33.2 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional, se va sol·licitar en aquests pròxims dies la reunió de la Comissió Bilateral de Cooperació Estat-Generalitat per abordar aquests punts de controvèrsia i fins i tot les possibles reformes legals. En la compareixença, Oltra també ha informat de les convocatòries en la funció pública valenciana per al primer semestre de 2016. Un total de 262 places, de les quals 130 seran de torn lliure i les 132 restants es reserven per a promoció interna. A més, deixen un espai per a les persones discapacitades. De les lliures, 116, 14 són per a persones amb diversitat funcional i de les de promoció interna, 120, 12 seran per a persones amb diversitat funcional. És a dir, se reserva més d'un 7%, que és l'obligat, de la totalitat de les places per a persones amb diversitat funcional igual o superior al 33%. Una convocatòria amb especial incidència a dotar millor els serveis d'atenció social, gestió de prestacions i polítiques actives d'ocupació. El projecte de Parc Tecnològic Alcoinova sobre la zona de la Canal està bloquejat pels entrebancs medioambientals que han detectat l'Ajuntament. Denuncien que l'anterior Consell del PP es va saltar els requisits legislatius en l'àmbit medioambiental. Nova volta al cas de l'actuació territorial estratègica Alcoinova, que originalment havia d'instal·lar-se en el paratge de la Canal, sobre l'aqüífer que nodreix el 70% de la capital de l'Alcoià. Els nous passos que van donant els tècnics municipals al voltant de la vessant mediambiental del projecte van traient de la llum més detalls en aquest sentit. Segons han revelat els principals responsables municipals en roda de premsa, els informes mediambientals que barallava l'anterior Consell, que va declarar l'AT, no estan validats, un fet que bloqueja de nou el desenvolupament del projecte.
El darrer informe estableix l'obligació per llei d'adaptar Alcoi Innova a algunes premisses municipals. Així, hauria d'instal·lar-se un dipòsit a l'àrea de Sant Antoni i canalitzacions de llum i gas a través del Parc Natural de la Font Roja. Estos treballs han de ser afegits al projecte de l'empresa i sufragats per la mateixa, amb el vistiplau tant de l'Ajuntament com de la Conselleria d'Indústria. La normativa ambiental la que exigeix una valoració ambiental de tot el projecte i en cap moment la Conselleria, quan estava en mans del Partit Popular, li ho ha traslladat a l'empresa i ho ha exigit. Fins que Alcoi Innova no hagi aclarit tots els entrebancs, el consistori no pot concedir llicència d'obres i, de fet, es desconeixen els nous terminis per al projecte. Els responsables municipals han denunciat que l'anterior executiu del Partit Popular a la Generalitat es va saltar este pas en l'àrea mediambiental, enganyant a l'empresa. Si Alcoi Innova no supera aquesta exigència, el projecte haurà de ser cancel·lat, almenys a la zona de la Canal. El Partit Popular, perquè ha gestionat mal esta ATE, ha pensat més en els interessos partidistes que en els interessos de la ciutat i en els interessos de la pròpia empresa. La producció industrial va créixer el 2,9% a la comunitat a l'octubre, enfront del descens del 0,3% registrat en el conjunt nacional respecte al mateix mes de 2014, suposa la primera caiguda després de 8 mesos d'increments interanuals. Així són les dades publicades avui per l'Institut Nacional d'Estadística. Per activitats, les que més van influir en el descens d'octubre van ser el subministrament d'energia elèctrica, gas, vapor i aire condicionat. Destaca l'impacte positiu que va experimentar la fabricació de vehicles de motor, remolcs i la de productes metàl·lics. El debat sobre els horaris comercials a València posposat fins a passades les eleccions generals. L'Ajuntament de València ha deixat per al 21 de desembre la votació del sector sobre la retallada a l'obertura en diumenge en la capital just el dia després dels comicis. Els plans del consistori passen per acabar amb la llibertat horària per al gran comerç en la ciutat. Per aconseguir tal propòsit, l'Ajuntament vol establir una única zona de gran afluència turística en la ciutat àrea que permet l'obertura en diumenge a les grans signatures i centres comercials. Clavís en les seues cases i fins i tot a la calçada. És el malson que viuen des de fa setmanes els veïns al carrer de Salitre en Callosa del Segura. Els habitatges afectats han sigut desallotjats i la via ha quedat tallada al trànsit. Apuntaladas para evitar que se derrumben. Así están 4 viviendas de la calle Salitre de Callosa de Segura desde hace 3 semanas. Los vecinos empezaron a notar la apertura de grietas en la fachada de sus casas y también en el interior. En diciembre del pasado año, la denuncia de un vecino en el Ayuntamiento de Callosa que aseguraba tener problemas estructurales en su vivienda puso en alerta a los técnicos municipales. El Ayuntamiento inició un expediente, pero las grietas cada vez eran más grandes y empezaron a aparecer también en la calzada, por lo que el actual equipo de gobierno, alertado por la situación, pidió a los vecinos afectados que desalojaran sus casas y se cortó al tráfico esta vía, una de las que da acceso al municipio, ya que se detectó que las vibraciones por el paso de los vehículos estaban agravando el problema. El Ayuntamiento callosino inició en octubre una serie de trabajos técnicos para averiguar lo que estaba sucediendo en esta calle. Una empresa de estudios geotécnicos ha estado realizando esta semana unos sondeos que se unirán al estudio que se está llevando a cabo y que concluirá en unos días. Se ha detectado una fuga de agua en el subsuelo. Hay una bolsa de agua justo debajo de la calzada que está afectando a los cimientos de las viviendas, que no cuentan con hormigón al ser construcciones antiguas. Lo que nos han trasladado los técnicos es que parece que está muy focalizado en un punto. Tiene toda la pinta que hay una fuga muy concreta, porque hay en un punto que se ha perforado más de 12 metros hasta llegar al nivel de roca, y lo que se está sacando en esos 12 metros es una especie de barro o de lodo que lo que hace es que te da la idea que el subsuelo lo que está es en estado no es firme. Los trabajos para tratar de localizar el origen del problema de las grietas y de buscar una solución están provocando problemas de tráfico al haberse cortado esta importante vía del municipio. De momento... El projecte Ecolina en les aules ha fet una parada al Xemesí. El programa impulsat per la Unió de Llauradors i la Diputació ha impartit prop de 300 tallers a tota la província, dels quals han participat més de 7.000 alumnes. Membres de la Unió de Llauradors i de la Diputació de València han visitat el Col·legi Cervantes del Xemesí
per conèixer de primera mà el taller d'introducció a l'agricultura ecològica, inclòs dins el projecte Ecolina en les aules. Nosaltres, com a organització, el que volem ser és coherents en el que tenim al cap i en el que fem de pràctica, no? I d'ahir la idea de fer un conveni amb Diputació i d'ahir arrimar l'alimentació a l'escola, no? Apropar l'alimentació a l'escola. I d'aquí una alimentació més saludable. I d'ahir han eixit 250 tallers que farem a 7.000 alumnes dels més xicotets. Aquest projecte provincial té com a objectiu donar a conèixer a tots els escolars la quantitat de productes ecològics de proximitat i temporada que poden consumir. L'objectiu és que coneguen realment el cultiu de la seva terra, que tinguin tota l'experiència de saber que tenen a prop, tenen fruites, tenen verdures, tenen de tot i que no fa falta anar a buscar coses estranyes. Entre les activitats desenvolupades trobem el conte Ecolina en les aules i l'entrega d'un calendari dels productes de temporada per introduir també els xiquets en les varietats autòctones. L'activitat fundamental és explicar als xiquets què és l'agricultura ecològica, com podem trobar els productes ecològics i també els introduïm ja l'estacionalitat dels productes, la temporalitat. Els més menuts, a més de gaudir d'una jornada lúdica, van emportar-se a casa una valuosa lliçó d'agricultura i respecte al medi ambient. València ret homenatge a la fotògrafa alemana Grete Stern, una exposició en la qual els assistents a l'IBAM podran conèixer tota la revolució que va suposar esta artista. Es va marxar del seu país quan Hitler va començar a governar. I este pròxim dimarts l'Auditori de Torrent porta la divertida comèdia Taxi. En José Mayuste, com a protagonista, explica la història d'un taxista de professió, un aparent feliç home casat amb una vida tranquil·la. Comença el mercat solidari organitzat a la Llosa de Ranes, en el qual els veïns han canviat aliments i articles de primera necessitat per manualitats fetes pels alumnes dels tallers d'intervenció municipal en persones amb discapacitat. Arriba el pont de la Immaculada i amb ell el moment de muntar els betlems. Moltes persones aprofiten les vacances d'estos dies festius per a decorar les seues cases amb els tradicionals pessebres i arbres de Nadal. Els comerços del centre de la ciutat de València han celebrat la 8a edició de la València Shopping Night. Estaran oberts fins a les 12 de la nit. Es preveu una gran participació en esta nit de compres, per la qual cosa s'ha reforçat els serveis de transport de Metro València, ampliant el seu horari habitual en les línies 3 i 5. Promoguda per la Confederació d'Empresaris del Comerç Valencià, comptarà amb un gran número d'accions lúdiques i d'oci. L'esdeveniment comercial, social i d'oci pretén dinamitzar el centre de compres i suposarà l'inici de la campanya de Nadal. La Llosa de Ranes ha organitzat un mercat solidari en el qual els veïns han canviat aliments i articles de primera necessitat per manualitats fetes pels alumnes de tallers d'intervenció municipal en persones amb discapacitat. Els productes recaptats han estat destinats a ajudar als seus veïns amb més recursos. La Llosa de Ranes ha organitzat un mercat solidari basat en l'intercanvi de productes de primera necessitat amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, aconseguint arreplegar 250 quilos d'aliments per als seus veïns més necessitats. Els ciutadans han canviat productes alimentaris i d'higiene personal per articles artesanals que han fet els alumnes dels tallers d'intervenció municipal en persones amb discapacitat i risc d'exclusió social i estimulació cognitiva desenvolupats per el Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament, encarregat d'organitzar l'esdeveniment. El que intentem és fer un intercanvi entre el treball que es porta en uns tallers que es realitzen municipals, uns tallers d'intervenció, com és el taller de memòria i estimulació cognitiva, taller de salut mental i art-teràpia, estan exposant tots els seus treballs artesanals. Estem fent un intercanvi i recollir aliments bàsics també de primera necessitat per a gent del nostre poble. La jornada ha aprofitat per donar a conèixer el programa d'intervenció desenvolupat pels col·lectius de persones amb discapacitats i per a sensibilitzar els ciutadans. Entre els participants de la iniciativa es troben els alumnes del Centre d'Educació Infantil i Primària Crist del Miracle, així com representants dels diferents col·lectius i entitats cíviques de la ciutat. Els productes arreplegats contribuiran a fer del Nadal una festa millor per a aquells veïns amb més dificultats. Abacu i Aime alerten sobre la normativa de garlandes que incomplixen
la legalitat vigent. L'Associació Valenciana de Consumidors i l'Institut Tecnològic han presentat els resultats dels assajos realitzats a 13 garlandes lluminoses per a conèixer si s'adequen a la normativa. Els resultats han revelat que no totes són segures per a l'ús del consumidor, ja que 7 d'elles tenen problemes greus de seguretat. Des d'aquestes associacions s'han oferit diverses recomanacions a l'hora de comprar i col·locar aquests articles, com adquirir-los en tendes de confiança i verificar el seu etiquetatge. Arriba el pont de la Immaculada i amb ell el moment de muntar els betlems. Moltes persones aprofiten les vacances d'estos dies festius per a decorar les seues cases amb les tradicionals pessebres i arbres de Nadal. El centre de les ciutats també inaugura este cap de setmana les seues decoracions nadalenques. Enguany, la novetat és el trajat del Belén de la plaça de l'Ajuntament a la plaça de la Reina, una mesura per atraure un major número de públic al centre històric de la ciutat. I tampoc falten les comissions falleres. La Falla Duc de Gaeta, en col·laboració amb 3 col·leccionistes de Playmobil, ha muntat el seu tradicional Belém utilitzant aquestes famoses figures de joguet. I este pròxim dimarts, l'Auditori de Torrent porta l'obra Taxi. Amb José Mayuste com a protagonista, explica la història d'un taxista de professió, un aparent feliç home casat amb una vida tranquil·la. En certa manera, el seu dia a dia és monòton, però la seva cosa és que està casat amb 2 dones i vivint amb cadascuna en un barri diferent. Això li obliga a portar una planificació d'horaris molt estricta i fer verdaders jocs de malabars per a poder acontentar a les 2. Tot el seu pla s'esvaeix quan acaba per accident a l'hospital i el seu nom apareix per partida doble en la comissaria de cada districte. Es que el servicio está, ¿sabe usted? Porque se ha ido al cero. Serlo molero. València ret homenatge a la fotògrafa alemana Grete Stern, una exposició en la qual els assistents a l'IBAM podran conèixer tota l'evolució que va suposar aquest artista d'arrels argentines. Es va marxar del seu país quan Hitler va començar a governar. El IBAM rinde homenaje a Grete Stern, la fotógrafa alemana de origen judío y considerada de izquierdas que se marchó de Alemania cuando Hitler ascendió al poder. La publicidad, la antropología, la arquitectura y el psicoanálisis fueron las grandes disciplinas que interesaron al artista. Grete Stern se instaló en Argentina, donde fue toda una revolución. Así lo cuenta María Jesús Folk, la comisaria de la muestra. Precisamente Silvia Coppola, su hija, hará una serie de comentarios diciendo es que cuando mi madre llegó a Argentina revolucionó, vestía pantalones y llevaba el pelo a los garzón, que no era una cosa habitual, ¿no? Esther pasa de la mujer moderna a la mujer tradicional de Eva Perón. Eva Perón, aunque ayuda a que el sufragio universal femenino se establezca, no es feminista. O sea, Eva Perón defiende a la mujer en casa, sacando a los suyos adelante, pero no fuera de casa, ¿no? En el trabajo. En Argentina, Stern se convierte en ilustradora de la revista Idilio, dirigida, como no, a un público femenino. En esta etapa realizó más de un centenar de fotomontajes, sus obras más conocidas, ahora recogidas en la serie Sueños. Aquí encontramos imágenes como el árbol de la vida y convirtió en modelos a personas de su entorno más cercano, como su hija o su empleada. La exposición, que cuenta con más de medio centenar de obras del artista, 2 proyecciones y varios libros, podrá visitarse hasta el próximo 3 de abril. I també l'IBAM proposa una nova experiència per als seus visitants, dormir una nit en el museu. L'Institut Valencià d'Art Modern ha impulsat aquesta proposta amb l'objectiu de convidar als assistents a reflexionar sobre el funcionament del museu. L'activitat arranca una vegada l'IBAM tanque les portes al públic, convidant a que tots els interessants acudisquen amb sacs de dormir i tot el que necessiten per a participar en aquesta acció que es prolongarà fins a les 10 del matí del dissabte. Esta acció és la primera d'una sèrie d'activitats nomenades Els Museus Maneres d'Ús, on es programaran diferents sessions al llarg del curs. El nou de Steven Spielberg amb El puente de los espías i l'èpica història de Moby Dick en el corazón del mar protagonitzen les estrenes del cap de setmana. També una història de la crisi i l'amor no convencional en langosta.
Chris Hemsworth y otros marineros de la tripulación del Essex sobrevivieron en alta mar en durísimas condiciones después de que el barco chocara con una enorme ballena blanca. Obsesionado con la idea de dar caza a este cetáceo, se enfrentó a las tormentas, al hambre y a la desesperación. Inspirada en la historia real en la que se basó Herman Melville para escribir el famoso relato Moby Dick, llega en el corazón del mar. El mar nos espera la muerte. También podríamos sobrevivir. Vuelve la dirección de Steven Spielberg, que, de mano de Tom Hanks, cuentan El puente de los espías. Un abogado de Brooklyn se ve inesperadamente involucrado en la Guerra Fría. La CIA le encargará una difícil misión: negociar la liberación de un piloto estadounidense capturado por la Unión Soviética. Estas cosas tienen un coste. Un coste para tu país y tu familia. Comienza la llegada de las primeras películas navideñas con los tres reyes malos. Es sobre 3 tíos, 3 colegas. 3 amigos de toda la vida se reúnen todos los años la víspera de Navidad para vivir una noche de desenfreno. En la que podría ser su última reunión anual, se proponen encontrar el santo grial de las fiestas. Ni se te ocurra vomitar aquí. Trágatelo como haría una mujer. Aquí no hay bolsas para vomitar. Colin Farrell protagoniza Langosta para narrar una historia de amor no convencional. El tema central es la soledad, el temor a vivir solo, a morir solo y también el temor a vivir con alguien. ¿Has cazado conejos? Es difícil atraparlos, pero me empeñaré. Un novelista ganador de un premio Pulitzer deberá lidiar con la educación de su hija de 5 años cuando su mujer muere. Es la historia que cuenta De padres a hijas, con la interpretación de los aclamados Russell Crowe y Amanda Seyfried. Te quiero, Katie. Por favor, arranque. I parlem ara de tota l'actualitat esportiva. Una vegada ja ha presentat el nou entrenador del València, Gary Neville, ara els T es preparen per a rebre el líder de la Lliga, el Barça. Serà demà a les 8:30 de la vesprada a Mestalla. El València Club de Futbol va presentar ahir el que serà su nou entrenador fins a juny, el mític capità del Manchester United, Gary Neville. El britànic va comparèixer davant els mitjans amb la presidenta Lei Jun i es va mostrar molt il·lusionat amb esta nova etapa a València. El nou tècnic es trobarà a Paterna amb Germà Fil, qui ja forma part de l'estaf tècnic valencianista. Ara els es preparen per a rebre el líder de la Lliga, el Barça. Serà este dissabte a les 8:30 de la vesprada a Mestalla. El Llevant Unió Esportiva segueix viu en l'eliminatòria de Copa després d'empatar a 1 extremis el partit davant l'Espanyol a la ciutat de València. Rubi va alinear als menys habituals i estos no li van perdre la cara al partit en cap moment. Va ser Roger qui en el minut 83 empatarà el partit i deixa l'eliminatòria oberta per als partits d'estornada a Barcelona. Els granotes visitaran Cornellà per enfrontar-se de nou a l'Espanyol. Serà este cap de setmana en la jornada de Lliga, el pròxim dilluns a les 8:30 de la vesprada. I el Villarreal va perdre per 3-2 contra l'Osca en l'anada de Copa del Rei. El conjunt d'Osca va ser superior a este Marcelino i es van avançar fins a 3 ocasions en el marcador. Però els locals finalment van guanyar el partit, gràcies al gol al minut 74 de Machís. Quedarà tot per a resoldre en el partit de tornada al Madrigal. Ara el sumari gros diumenge a les 4 de la vesprada al Rayo Vallecano, un dur rival per intentar eixir del sot de resultats en què està submergit el conjunt de Marcelino. Esta mañana ha participado en el pabellón Ciudad de Elda 5 colegios de la comarca del Vinalopó en el 6º encuentro deportivo intercomarcal con colegios de Sacs, Monóvar, Biar y Novelda con pruebas individuales y colectivas. Esta mañana han participado en el pabellón Ciudad de Elda 5 colegios de la comarca del Vinalopó en el 6º encuentro deportivo intercomarcal con colegios de Sacs, Monóvar, Biar y Novelda con pruebas individuales y colectivas. 6×10, prueba de los saquitos, jabalina triple salto, baloncesto, balonmano, fútbol sala, carrera de obstáculos. Por supuesto, todo esto se realiza pensando en que los niños sean buenos deportistas, teniendo muy claro que lo más importante es participar, porque si no se participa no se gana ni se pierde, y cumpliendo los valores que se indican en el escudo de este encuentro deportivo: amistad, esfuerzo, cooperación y deportividad. Y primer clasificado el Colegio Cervantes de Sacs.
chicos, pasamos ahora a baloncesto. Equipos femeninos, tercer clasificado, Novelda, Jorge Juan. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina Lorache. Quant a l'Oratge, Jordi Pallà, què tal? Bona nit de nou. Bona nit, Adrián, què tal? Teniu un cap de setmana llarg per davant, podrem disfrutar del bon temps? La veritat és que sí, però és curiós, perquè si fins ahir l'anticicló dient que era monòton, avorrit, ningú estava d'acord amb l'anticicló, de cara a partir d'avui i de cara al cap de setmana, sembla que l'anticicló és benvingut, perquè tindrem oratge anticiclònic el cap de setmana, el pont i bona part de la pròxima setmana. Això es traduirà en molta estabilitat, molta bonança, temperatures molt baixes per la nit o fresquetes per la nit i molt suaus al centre del dia. Una mar que es troba molt tranquil·la, unes postes de sol que queden rogenques fruit d'aquesta presència d'alguns núvols alts. Això sí, les nits, en pondres del sol, són ben fresquetes, tot i que esta passada nit han pujat un poc les temperatures. Aquí tenim una imatge de la lluna. L'eixida del sol avui també, la mar completament en calma i apenas alguns núvols a l'horitzó. I també presència d'algunes boirines, com mostren aquestes imatges als peus del Montgó. A les imatges del satèl·lit Meteosat, un dia més, destaquem la presència, ahí tenim el perfil de l'anticicló. No obstant, aquesta volta s'ha colat esta franja de núvols que ha deixat algunes precipitacions de caràcter dèbil al nord i al nord-oest de la península, però són núvols que avancen molt tímidament, molt lentament, i apenas s'han vist esta vesprada alguns núvols alts a les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. No obstant, el dia ha sigut assolellat o serà al llarg de tot el cap de setmana. El vent està bufant durant tota la nit i matinada i això ha sigut aquest xicotet detall el que ha fet que les temperatures no baixaren tant esta passada nit. Tenim ratxes de vent de mestral a les zones més interiors de Castelló, ratxes entre els 15 km per hora de fredes, és 20, la ratxa més forta a Vilafranca, al voltant de 10-15 km per hora a les zones de l'interior sud de Castelló, vents del sud-oest, de Ponent o de Mestral, també a la zona de Xelva, 10 km per hora donat a la zona d'Utiel. I junt al litoral, les ratxes més fortes s'han registrat al litoral de Castelló entre els 10 i els 15 km per hora, perquè cap al sud les ratxes no passaven de 7, 8, 9 o 10 km per hora. Això ha fet que les temperatures mínimes d'esta passada nit i matinada només hagi gelat de forma puntual a les zones més interiors de València i també d'Alacant. A la resta de zones de l'interior trobem temperatures ja positives, al voltant de 2 graus a Vilafranca, 2 graus també al Toro, 3 a Titaguas, a Requena, 2 graus a Jalance, 4 a la zona de Xàtiva i ja junt a la costa i fins i tot a les zones de més al nord de la comunitat, temperatures que no han baixat en tota la nit de 5 graus, per exemple, a la zona de Xer, 7 a Morella, 6 a la zona de Vinaròs, 8 a Castelló o a València, 7 a Bunyol, de 10 graus no ha baixat en tota la nit la temperatura a Gandia, dels 11 a la Vila o dels 10 també a Torrevieja. 7 graus ha sigut la temperatura mínima de la ciutat d'Alacant. En l'ampliació, en el canal visible, el que veurem són eixos núvols que afectaven la zona del nord-oest de la península. Conforme anaven avançant, endinsant-se en zona anticiclònica, anaven desfent-se i tenim aquests núvols que s'han vist en les zones més interiors de la Comunitat Valenciana i els núvols que hi havia a primera hora sobre la mar anaven retirant-se cap a les Balears, que era un dia pràcticament assolellat a tota la Comunitat Valenciana. Si fem un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada, veig en aquestes boniques imatges que s'enviava Clara Palomares des de Cullera, des de Xàbia també l'eixida del sol en presència de 4 núvols fins i tot decoratius, a Sollana també ben bonica l'eixida del sol amb aquests tonos rogencs. Altea ens comentaven que cridava l'atenció la calma de la mar, les calmes que estan provocant les altes pressions aquests últims dies. A Bocairent també el sol obrint-se pas a primera hora del matí, apenas alguns núvols alts. El mateix veiem al Coll mirant cap al centre de la població. A Paterna contrasta el perfil d'esta garrofera sembla amb el cel ben nítid, imatges de Polop a la Marina Baixa. A Serra, a la Calderona, també el cel lliure de núvols des de primera hora del matí. I a Real veiem com el fum de la crema dels camps, dels rastrolls, no pot ascendir perquè hi ha inversions tèrmiques, l'aire fred que ha depositat en les zones més fondes, tot i que el dia ha estat clar i assolellat. Pel que fa a les temperatures màximes, avui han pujat lleugerament i en algunes zones més centrals de la Comunitat Valenciana han tocat els 20 graus i també cap a l'extrem sud d'Alacant
trobem temperatures al voltant un poc per damunt dels 20 graus. A les capitals, 19 la mínima a Alacant, al voltant de 18 i 19 a València, també 19 a Castelló. I a la resta de temperatures, a bona part de la comunitat valenciana, entre els 17, 18 o 19 graus. Temperatures molt suaus que es mantindran el cap de setmana, tot i que pareix que demà puguen baixar lleugerament. Si fem ara, amb l'ajuda de les nostres finestres, un recorregut per la comunitat valenciana, veiem imatges de Bétera, al Camp de Túria, mínima de 4, fresqueta, una màxima de 19 graus. El cel clar des de primera hora del dia. També el veiem al Cira, apenas es veuen les teles d'alguns avions, els companys de Ribera Televisió ens enviaven aquestes imatges. Al Cira la màxima ha arribat també fins als 19 graus. I acabem el recorregut a la capital de l'Alcoià, Alcoi, mirant en primer lloc cap a Castellar, després cap a la zona del Preventori, amb el cel ras, es veu el perfil de les muntanyes contra el blau del cel, un dia on les temperatures també han pujat pròximes als 20 graus. I per al llarg cap de setmana que tenim per davant, poques novetats. L'anticicló s'allarga pràcticament des de l'est d'Europa per tot el Mediterrani, tota la península Ibèrica, fins a arribar a la zona de l'Atlàntic. Els fronts de núvols, el que ara veiem al Meteosat, que ara podrà deixar alguns núvols, però sense donar precipitacions, com a molt 4 ruixats, 4 gotes a les zones de més al nord, i les borrasques. Tenim anticicló cap a la zona del sud, borrasques cap a la zona del nord, i tenim desfilen per la zona de Gran Bretanya, per Escandinàvia, afecten només la zona del nord d'Europa. Les temperatures tampoc patiran massa canvis el cap de setmana, potser baixen lleugerament, però encara tenim l'esoterma de 10 graus tocant el sud de la península, i a la resta de la comunitat valenciana, de la península ibèrica, podem dir temperatures sense canvis. Potser, en presència d'alguns nuvolets en zones del litoral, baixen les temperatures. A la resta de la península ibèrica, destacar la pujada de temperatures demà a la zona del nord-oest, a la zona del nord, temperatures que quedaran entre els 18 graus de la Coruña, els 19 de Bilbao, els 17 de Madrid, 22 graus tindrem a Sevilla, al voltant també de 21-22 graus a la zona de Múrcia, 16 a Barcelona o 18 graus a València. Apenas destacar la presència d'alguns núvols alts, les boires que seran presents a la zona de l'Ebre, a la zona del Duero, a la zona també de Castella-La Manxa i presència de núvols baixos al litoral mediterrani. Així a la comunitat valenciana està aproximant temperatures sense canvis, és a dir, temperatures que tocaran 0 graus o baixaran d'ells a les comarques més interiors, encara amb una miqueta de vent de mestral cap a les zones de més al nord, alguns núvols baixos en zones del litoral i boirines en les zones més fondes. Demà dissabte, un dia que començarà amb temperatures sense canvis, alguns núvols més tindrem en les zones del litoral i això fa pensar que de vesprada podien baixar lleugerament les temperatures, 1 o 2 graus respecte als valors d'avui que han pujat lleugerament i de cara al diumenge es mantenen les mateixes condicions meteorològiques, presència d'alguns núvols de matí, una miqueta de gregal cap a la zona litoral de València i del nord d'Alacant i temperatures que encara podien baixar 1 o 2 graus, però temperatures sense massa canvis i amb tendència a ser suaus al centre del dia. De cara al pont, dilluns, comencem la setmana sense canvis en la situació meteorològica. Podem tindre temperatures sense canvis, alguns núvols a la costa en començant el dia. Dimarts sembla que pugen lleugerament de nou les temperatures, especialment a les comarques més centrals, perquè a la costa encara bufarà el vent fluix, però deixarà aportant l'aire una miqueta més fresquet. I de cara als següents dies sembla que dimecres, dijous, continuarem parlant d'anticicló. La proposta per al cap de setmana es porta en esta ocasió al nord de la comunitat valenciana, a la tinença de Benifassà, concretament a Fredes. Es fa la pujada al Tossal dels Tres Reis. És una ruta interpretativa que començarà a les 9 del matí a la zona de Fredes, al municipi de Fredes. Són 11 quilòmetres al voltant de 5 hores de marxa, ja celebrant que serà el dia 11 de desembre, el Dia Internacional de les Muntanyes. Quin horatge farà al nord de la comunitat valenciana? Serà de les zones més fresquetes durant el cap de setmana, però també podran disfrutar d'horatge estable, assolellat. Vegem, temperatures mínimes que tant dissabte, diumenge, com dilluns i dimarts vindran a situar-se al voltant dels 4 o de 5 graus. Alguns núvols baixos, algunes boirines en començar el dia, però temperatures màximes que quedaran entre els 11, 12 o 13 graus. Per tant, ambient suau, tot i que serà a les zones del nord de la comunitat on més fresca farà. I acabem amb el que ha sigut el protagonista de la setmana, l'anticicló, que ens ha deixat imatges tan boniques com aquestes. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'oratge. És tot, Adrián. Bon pont i bon cap de setmana. Bon cap de setmana, Jordi. Fins ací arriba avui Notícies Comunitat Valenciana. Els desitgem que passen un bon pont. Precaució al volant. Bona nit.